Hola, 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 benvingudes i benvinguts a una nova review de Drag Race Espanya d'Ella Drag més enllà de RuPaul. Hey xiquis, què tal? Com esteu després d'este últim capítol? Un capítol d'infart, una semifinal plena d'emocions i amb una sorpresa final. Què us ha paregut aquesta sorpresa? Algunes persones se ho esperaven, altres no, altres els ha agradat, altres no. Vosaltres què opineu? Deixeu-nos així baix en els comentaris la vostra opinió sobre el capítol, si us ha agradat, si no, si pensàveu que aquestes eren les veritables finalistes, que vos hagueren agradat unes altres. Deixeu ahí que a nosaltres ens agrada llegir-vos, però ara el que toca és comentar el capítol amb la convidada d'esta setmana, perquè esta setmana sí que tenim convidada. Ella és una bella amiga nostra, bé, què he de dir jo d'ella, que és la repiuera oficial de Drag Race Espanya. Així és que donarem la benvinguda a la Fortor en mayúscules, a la reina major de l'Horta Nord. Ella és Pandèmia. Benvinguda, reina, què tal? Com estàs? Bona nit, carinyo. Bueno, no és de nit, és de dia, però jo vaig a dir bona nit igual. Bona nit, Vicent. Quant de temps sense passar per ací. La veritat és que l'any passat, que tenia un poquet menys de treball i un poquet més de temps lliure per a fer aquestes cosetes amb tu, la veritat és que m'ho passava molt millor, perquè a mi el que m'agrada és xerrar. I este any no tinc ni temps de xerrar, Mària. És que enguany tens una cabassada de treball, que això està superbé, que les travestis valencianes tinguen tant de treball, i jo també, la veritat és que jo també tenia moltíssimes ganes ja que tornares, i que millor que en la semifinal. Però abans de començar a comentar el capítol, m'has de permetre que diga unes paraules, que diga una cosa, i és que part del fandom de les Repiu s'ha sentit un poc ofesa, part d'este fandom, per què? per una cosa que vas dir jo la setmana passada, i és que jo vaig dir que si a mi em tocaren les entrades d'un concert de Malú, jo les vendria. I jo vull demanar disculpes perquè jo no les vendria, jo les regalaria directament, perquè és que, no sé, a mi m'han arribat a dir que Malú és un referentíssim LGTB. Jo no sé què penseu vosaltres, però per a mi no molt referent Malú, n'hi ha d'altres, pot ser Mónica Naranjo, pot ser, jo què sé, Pastora Soler, Ruth Lorenzo, però Malú? Mari, no sé Malú té un fill d'Albert Rivera, com va ser referent LGTBI? És que, però bé, o sigui, això, no sé, per a gustos Mari, colors. a més, Malú, o sigui, a veure, sí que n'hi ha una època de la història en la que Malú era un poc així una referent lèsbica. Però jo pense que ja hasta les lesbianes se les ha passat, entonces si la gent se vol ofendre, pues chica, ofeneu-se. A mi, jo, chica, una cosa te vaig a dir. Així, opinions n'hi ha per tots els gustos. Amb tu i a mi pot no agradar-nos Malú? Pues claro que no. Compte, jo no dic que no m'agrade, a mi alguna cançó m'agrada, però tant com per anar a un concert... És que també tinc una experiència molt mala d'un concert de Malú de fa molts anys, que no em va agradar gens, i jo crec que des d'ahir li agafé mania i la pobra, no sé, la tinc ahí, però bueno, en fi, té igual, és la meva opinió, al final així estem per a donar opinions, no? O sea que... Jo no aniria a un concert de Malú, aixina que estic amb tu, si el fandom de ja Drag més enllà de RuPaul se vol enfadar amb mi, enfadeu-se, vaig a continuar venint perquè sóc una tia molt pesada. Correcte, i nosaltres te volem. Així és que anem a començar ja a parlar del capítol, d'esta prova, d'este maxi repte, el makeover, que sembla que ja és una tradició, 2 temporades, la semifinal és el makeover, és de veres que en esta temporada una miqueta distint, perquè l'anterior van portar un equip de rugby anem a dir-ho machirulos, perquè eren machirulos. Sí, era un rollo aixina com tios, aixina com molt mazados i tal. Jo en el seu dia vaig dir que jo m'estiraria tots, continuo pensant el mateix, però era pues un poco más la normativitat. Exacte, jo també penso igual. O sea, anem a veure les coses com són. Claro. I en esta segona temporada el que han portat han sigut a 4 iaios de la Fundació 26 de Desembre, que és una fundació que ajuda al col·lectiu LGTB, a les persones grans del col·lectiu, o sigui, una fundació que necessita també d'esta visibilitat, i la veritat és que per a mi ha sigut un encert portar aquestes persones per a que en un programa
internacional com se li dona també veu. Ha sigut molt guai, sobretot dura a la gent a les persones de la Fundació 26 de desembre, perquè la Fundació 26 de desembre és la que està promovent l'apertura d'una residència per a persones majors LGTBI exclusivament. Entonces, esta penya, jo els conec de Madrid, esta penya fa un treball superxulo, fa un treball supernecessari, i a més, dur-los a ells al programa és parlar d'una cosa de la que no es parla mai en el nostre col·lectiu, i és de les persones de la tercera edat LGTBI que tenen que tornar a l'armari moltes vegades quan es fan grans, que és una llàstima i que és algo que té que començar a preocupar-nos molt com a col·lectiu, perquè totes arribarem ahí. Exacte, i que arribem igual d'estupendes que aquestes 4 senyores que han anat allí a travestir-se. Sí. Perquè a mi m'ha agradat, o sigui, a mi m'ha encisat damunt el que... A mi m'encanta que estiguen allí. Ha sigut un capítol molt emocionant perquè també han contat part de la seva vida, i és el que tu acabes de comentar, que és molt trist que arribada a certa edat has de tornar a tancar-te de l'armari, i més aquestes persones que han patit tant durant la seva vida, que no ho han tingut tan fàcil. I que inclús arribada a certa edat no tingués opcions culturals, socials, LGTBI per a tu, o sigui, especialitzades per a tu, no? O sigui, te vull dir que no pugues anar a llocs, que estigues fora de lloc en molts espais, perquè són espais fets per a les joventuts LGTBI. Les joventuts són molt importants, però les persones grans també necessiten, pues això, espais, necessiten llocs i necessiten, coses on estiguen còmodes i coses on puguem preocupar-se també d'ells i puguem treballar per ells, no? O sigui, vamos, jo als meus shows estaria encantada que vingueren a veure persones LGTBI majors. Per favor, si me mireu des d'ací, vingueu, esteu invitades, no se talleu, la gent jove no és un problema. Si n'hi ha algun problema, m'encarregaré jo d'apallissar-les. Així és, pandèmia, ja et segueix el missatge, perquè és de veres que la gent major també necessita el seu espai, i en realitat en entrar a la War Room, a este taller, jo crec que s'han sentit també molt arropades, les 4 concurses que queden les han acollides molt bé, i s'han repartit, no?, per a fer aquest makeover, aquesta dragització, o com vulguem dir-ho, i en primer lloc ha sigut Estrella, que de fet ha sigut encarregada també de repartir aquestes parelles, amb la seva companya, que ha batejat com Teresa Extravaganza. És de veres que el look d'Estrella, tal volta, personalment, és el que menys, no és el que menys m'ha agradat, sinó és tal volta en comparació. És que realment aquesta temporada jo he anat veient les opinions en comparacions amb la resta, perquè m'han agradat molt tots els looks de tots els capítols, i és de veres que anaves mirant-lo en comparació. Sí que és de veres que dels 4 sembla que era un poc el més fluix, encara que l'estètica estava molt bé, però era un toc així rotllo Barbarella, i conjuntaven molt bé també. Sí que és cert que a nivell de look, potser el look podria haver sigut un poc més, no? Perquè és el que tu dius, n'hi havia ahí un rotllo Jane Fonda, Barbarella, tal, que jo pense, un rotllo també los supersònicos, que jo pense que podria haver donat molt més de sí, i que al final, pues, està poc treballat, no? O sigui, la idea em pareix molt xula, i la idea em pareix molt guai, a nivell d'idea és molt guai, i a mi, jo ho he dit diverses vegades, que a mi el cap d'Estrella Extravaganza m'agrada molt, perquè és una tia que té uns referents molt xulos, molt interessants, del món del trash, i és molt interessant les coses que fa Estrella. Peca moltes vegades de quedar-se a mig camí, i és un poc el que li ha passat així. Ara bé, que sí que és cert que vendre ho ha venut i que funcionar ha funcionat. El problema és el que tu dius, estem en una temporada superbona. Entonces, quan totes estan fent-ho tan bé, és molt complicat, perquè realment no estava mal fet. Realment el que passava era que és que a la comparació simplement era la més fluida per una qüestió de detalls, de coses molt xicotetes, no? Però és que és una temporada que és que, uau, o sigui, estem totes males. Personalment, jo vull reivindicar des d'ací, jo estic molt enfadat
de que se n'anara Yurigi. Yurigi ha sigut el meu amor d'esta temporada. És una tia que m'encanta. Yurigi, si mos veus, pues cómeme la boca, tia, jo que sé. Sí, la veritat és que Yurigi a mi m'agrada molt també, m'ha sorprès molt, però tal volta no la veia tant en la final com a estes 4, que ara continuarem comentant-les. I Estrella és el que dius tu. Té molt bones idees, te ho sap vendre molt bé, però tal volta el moment i aquesta transició entre la idea i vendre-te-la és... Ahí algo falla. Jo no sé si és el poc de temps que va tindre per a preparar-se o que no ha sabut tampoc rodejar-se tal volta de... O que no li ha arribat els diners, perquè també els diners fan. Però tot i això, jo estic molt content amb ella perquè per a mi ha sigut una de les sorpreses de la temporada. I esta temporada, este capítol no l'ha eixit del tot bé, s'ha quedat en el bottom, però també és de veres perquè tenia una competència brutal, com és la següent, que era Sharon, amb Isa Sharin, que anaven molt ben conjuntades, anaven com si foren germanes, o sigui, eren perfectes, anaven amb un vestit roig també d'aquest estil de Hollywood. I a mi m'ha agradat molt l'efecte de la lluentor, de canviar-la de color, però crec que s'ha quedat com que no s'ha vist el detall. A veure, a mi m'agrada molt la referència a Marilyn Monroe i a la peli i tal, que és superguai, és una referència claríssima. A més, no m'existen, és pum, saps el que és, saps? O sigui, encara que no conegues la pel·lícula, saps directament quina és la referència, perquè és una referència molt mítica. Lo de la tela que canvia de color, a veure, és que saps el que passa? Que jo, des de que vaig ir, me vas donar compte de que era esa tela, ¿vale? Entonces me vas donar compte d'on estava el truco del verd. Sí que és cert que si vas a fer alguna aixina, podries a lo millor haver pensat en una prenda que siguera d'estes que se poden ficar per una banda i per l'altra, no? Reversible, o algo aixina que pugues jugar un poc millor, no? Perquè sí que és cert que jo m'ho esperava. Jo quan la vaig veure així vas dir, hòstia, quina tela més xula. Té com lentejuela d'esta que li pegues la volta i és verda. Y entonces li va pegar la volta y vas dir, ah, vale, que era este, el reveal. Entonces, era molt xulo, estava molt ben fet, els tratges potser eren des que estaven millor confeccionats, però me va faltar un poquet ahí de dir, Mari, falta algo, se me va quedar regu. I mira que Sharon és tan bona que se va esforçar hasta enforrar les sabatetes de la compañera, de Sharin. O sigui, te vull dir, el nivell de detall que li faltava a Estrella el tenia Sharon per totes les bandes. La veritat és que sí, és que... Però s'ha quedat a mig camí. No passa res. I que Sharon, no passa totes a vegades. Ens ha donat una temporada molt del detall també, és el que dius tu, les sabates, el que és eixir i veure ja que el que t'està venent, o sigui, realment Sharon ho ha fet molt bé, però potser en esta passarel·la no era la millor, de fet, no és la que ha acabat guanyant. La següent a eixir a la passarel·la ha sigut Marina amb Antònia, que per a mi formaven un equip perfecte. Marina també ha sigut una sorpresa per a mi. Ha anat a poc. La setmana anterior, la setmana passada, va ser brutal el que va fer en el pollastre rostit. I aquesta setmana jo crec que no ha estat ben valorada. Veus? La meva opinió. Sí que és de veres que el vestit era simple, perquè al cap i a la fi era un vestit i una jaqueta d'estes com de pell o de pèl, però és que és molt l'estil Marina, és molt underground, molt... no sabem ben bé què és el que ella diu. Jo no vull mostrar una dona com a concepte que tenim, vull mostrar la gràcia, vull presentar una cosa divertida. I per a mi, el que li diu Alexis Mateo, que clar, ve d'una franquícia en què la perfecció és el que més predomina, en esta franquícia estem veient que no és la perfecció el punt més a valorar. Per tant, jo crec que aquesta valoració a mi me sobrava. Saps què passa? I anava un poc a lo mateix. O sigui, Marina representa una part molt important del drag i Marina representa molt l'underground barceloní. O sigui, et vull dir,
Barcelona té una cultura underground d'aquest tipus de drag molt guai, i al final hi ha una cosa que li diu, crec que Javi Calvo, que és en plan de has dut el carrer a la passarel·la. I és que és just això, o sigui, te vull dir, Marina ha dut una part molt important de la nostra cultura travesti, i és el rotllo este underground, el rotllo este de carrer, el rotllo este, pues, a lo millor un poc més brut, que finalment totes el treballem, i que sí que és cert que moltes vegades el deixem enrere, o no li fem tant de cas, o no atenem tant a esta part no tant superfemenina, no? I de repente estem com molt centrades en ser esta cosa com més americana, exportada de la història de RuPaul i tal i qual, i Mari, jo per exemple avui m'he posat este look perquè he dit, Mari, pues a mi avui m'apetís ser un poquet més Prince, un poquet més la onda, perquè jo venia un poc a reivindicar això, i és que a mi la passarel·la de Marina me va encantar, va ser superxula. Sí que és cert que a lo millor, pues bueno, era un poc més simple, no tenia tants elements, ho podria haver resolt millor en general, però parla de algo molt important, i és que parla de tipus de drag, rollo, la rampova, la ocaña, les de Bilbao, las... no me dicen ara, las Fellini, que són uns referents i que al final tenen un tipus de drag molt poc identificatiu amb RuPaul, i són unes travestis espectaculars i són uns referents. I això també deuria veure's a Drag Race Espanya. I s'ha vist, perquè de fet, tot i anar al lip-sync final, al bottom, s'ha salvat. Igual que també Estrella, que ha hagut un doble chanté, una doble salvació. Bueno, ara parlem d'això, perquè això ha sigut fort. Ha sigut molt, molt fort. Jo és de veres que ara parlarem de la guanyadora, anem a donar-li un poquet més de protagonisme, si cal, a esta guanyadora, que si no ha tingut ja prou protagonisme en este review, anem a donar-li un poc més, però jo trobo que per tema de producció, per tema del programa, no ha hagut un triple lip-sync com en l'anterior temporada, precisament perquè arribaren les 4 a la final, perquè fer-los a les 3 el lip-sync i salvar a les 3 haguera sigut com massa, no? Haguera sigut molt raro, sí que és cert que haguera sigut molt, molt raro, sí. Però, en fi, al final Sharon ha estat salvada, Marina i Estrella han anat al lip-sync, i la que ha guanyat és la que s'ho mereixia. És que se'm ompli la boca de parlar d'ella perquè és que m'encanta. O sigui, Benedita ha fet un capítol espectacular, superbé, amb un vestit, ella el que portava de casa, que al cap i a la fi era molt senzill perquè era una bata, però no, era una bata amb una tela de còmic de color, i a la seva germana, bueno, en este cas era sa mare, amb una bata també de còmic en blanc i negre, però és que tot i ser senzill ho ha fet allí, s'ha fet un Carmen Farala, un vestit en una nit, i el maquillatge, i després el vendre-te-ho en la passarel·la, el fer aquesta historieta de volem diners si voleu que vos ensenyem les mamelles, o sigui, per a mi ha sigut espectacular, ha sigut perfecta. Veníem d'una prova anterior que no li vaig dir molt bé, tot i que jo crec que li vaig dir bé, però clar, és el que he dit abans, les comparacions són odioses i al cap i a la fi era de les més dèbils en aquest capítol, però en este, meravella, o sigui, Benedita meravella. Sí, a veure, jo tinc que dir que a mi, retuit tot el que has dit, estic super d'acord. Crec que, a més, és unànim el rotllo de que Benedita en este capítol se n'ha eixit. Però és que, a més d'haver-se eixit, jo penso que Benedita ha sigut molt intel·ligent en este capítol. Per què? Perquè les prendes que ha agafat per a fer el makeover són les prendes perfectes. Una gabardina. A qui no li queda bé una gabardina? O sigui, perquè a més, jo quan ella deia en el workroom és que no le puedo poner un corset, tal i qual, això és molt complicat, perquè, claro, no se li pot fer una silueta. Resoldre-ho en una gabardina, en realitat és superintel·ligent. I després, a nivell d'idea, és que estaven superben cohesionades. O sigui, te vull dir, n'hi havia un paregut, n'hi havia una forma de fer les coses, i moltes vegades no es tracta d'un paregut físic, perquè òbviament era impossible tindre un paregut físic. Es tracta d'un paregut també escènic, no? I el fet d'eixir, de contar la història de
el lupanar, de contar la història de que necessiten diners perquè tenen que pagar o perquè no sé què, d'ensenyar la mamella, tal. Mari, molt ben fet, perquè automàticament li dones aquest punt de cohesió i te quedes en la gent i te quedes en tot el món, i a més, n'hi ha que dir que la idea estava molt ben resolta visualment i a nivell de look estava molt ben, sobretot molt ben complementat. Els complements estaven en el seu lloc, o sigui, te vull dir, aquest mateix look d'una altra forma no haurà funcionat. Però sí que és cert que Benedita té una cosa, que això jo pense que viene mucho del món del que ve ella, del món de la discoteca i de l'Ibiza, i és que sap molt bé com complementar un look. Ella se posa un cinturó, una gargantilla, un pendiente i un no sé què, i està guapíssima. I podria ser una cosa molt més senzilla, però ella aconsegueix fer-ho funcionar. Això és una cosa molt de un poquito las de antes, que això ho fan molt bé i tenen molta cura del detall. Jo, el que estàs comentant sobre la imatge, estic perfectament, o sigui, estic d'acord en tot el que has dit, i sí que és de veres que a mi sí que em resultaven familiars en quant al maquillatge. Sí. I ja que estem davant de tu, que eres una travesti barbuda, el fet de deixar-li ixa barba a sa mare drac també li ha fet que encara es pareguera molt més. O sigui, clar, és que ha tingut també aspectes que li han anat en el seu favor, però que eren, el que dius tu també, un poc complements de després el tot. Perquè, vamos, a mi m'ha paregut que era la guanyadora claríssima, o sigui... Sí, o sigui, no n'hi havia dubtes, i a més, a veure, sí que hi havia un paregut en quant a que el maquillatge se pareixia, les celles eren exactament les mateixes, la barba, tal, però és això, ja no és només el paregut físic o el paregut de maquillatge, no? O sigui, és que ho han jugat molt bé per el tema de que jo pense que ella s'ha molestat en transmetre-li a la companya, a la que feia de la mare, a la del makeover, s'ha molestat moltíssim en transmetre-li este rotllo de mira, jo sóc aixina, jo sóc este tipus d'artista, jo venc el burlesc, jo venc molt de cos, molta imatge, molta presència, una tia molt forta, no? I pense que ha hagut un treball que a lo millor amb altres no ha hagut tant, com pot ser amb Marina o amb Estrella, que ha hagut un treball de contar-li qui sóc jo per a que puga posar-se un poc en la meva pell i interpretar-me i viure's des de la meva perspectiva. O sigui, viure's ella des de la perspectiva meua, que sóc l'artista. La qüestió és que el capítol ha acabat amb ese premi, sí, el que ha guanyat, vamos, que ha guanyat Benedita, sí, amb el lip-sync de Marina i Estrella, amb aquesta cançó de la també portorriquenya, igual que la membre del jurat que ja hem anomenat Alexis Mateo, bueno, realment no és portorriquenya, és de família portorriquenya perquè Jennifer López és neoyorquina, però bueno, bé, m'heu entès, sí. Hosti. La qüestió, que el lip-sync l'han fet Estrella i Marina i amb aquesta sorpresa de que s'han quedat les dos i, com ja vas dir jo l'anterior repiu, semifinal, o sigui, perdó, final a 4, merescudíssim, les 4. És que no podia ser d'una altra manera. O sigui, te vull dir, jo quan estaven fent el lip-sync, òbviament Marina té un punt molt magnètic fent lip-syncs, però és que per una altra banda, bueno, estàvem vento amigues i quan van dir que es quedava Marina abans de dir que es quedava Estrella, va ser com en plan de no, les dos, perquè realment és que és una temporada tan bona que podríem anar a la final en un top 6, o sigui, te vull dir, en la meitat de les reines en la final, perquè és que són molt bones, n'hi ha molt de carisma, n'hi ha moltíssima cosa. Entonces, uau, o sigui, ha sigut boníssim que producció hagi pres la decisió de fer una final a 4, perquè les 4 s'ho mereixen moltíssim, les 4 tenen coses boníssimes i les 4 han fet una temporada molt xula i molt guai. Jo no podria fer-la millor, ja t'ho dic. Jo ja ho he comentat alguna vegada, jo no sé les que entren en temporades següents com serà, perquè la veritat és que aquestes han sigut molt talentoses totes. Al final,
tu ho has comentat també per Twitter, jo ho he dit alguna vegada, el pas d'una travesti per el programa no demostra que sigues millor o sigues pitjor, simplement que t'han posat unes proves i les has sabut resoldre d'una manera o d'una altra. A veure, això és aixina, Però sí que és i a veres, més clar. també n'hi ha que tindre una cosa com superpresent, i és el fet, i avui mateix he posat un tuit, és el fet de guanyar o perdre un concurs no te fa ser millor o pitjor. Això és aixina, i nosaltres com a artistes totes sabem que Drag Race al final és un programa, no? O sigui, te vull dir, i que tu entres ahí dins a fingir que eres una persona aixina de versàtil, però realment ninguna de nosaltres és una artista tan versàtil. Pots tindre més, menys sort, pots agradar més o menys, pots quedar-te més o més temps per unes raons o per altres, però moltes vegades ni siquiera el factor de que sigues una bona artista entra en xoc. Moltes vegades entra en xoc la qüestió televisiva. Correcte, i el desenvolupament del programa, i les proves que et posen, si te posen una que tu eres perfecta al principi i després una que no te saps resoldre bé més al final i te tiren per ixa, o sigui, és que pots passar qualsevol cosa, perquè damunt cada temporada és distinta. És molt complicat, i a més és el que diguem moltes vegades, no? O sigui, realment en tots els capítols no podem veure totes les aptituds de les artistes, no? Això és algo que, per exemple, Ferran reivindica moltíssim. Ferran sempre diu, en tots els capítols n'hi ha una passarel·la, però no n'hi ha un repte de parlar, o de fer hostes, o de presentar, no? O sigui, les coses canviarien molt si en tots els capítols hi haguera una passarel·la, un repte de parlar, un repte d'imitar, no? O sigui, te vull dir, les coses serien completament distintes. Al final és un format que ve d'Amèrica, és un format que ve d'allí, que és aixina, perquè allí ho fan aixina, i realment sí que és cert que, doncs, bueno, així hem agafat el format, i encara l'aixina pense que així estem fent una de les millors coses perquè ens ho estem important dins de lo que se pot al nostre terreny un muntó. I jo estic supercontenta. Esta segona temporada per a mi està sent com de dir, ostres, és que bé ho estan fent, de veres, o sigui, que bé, que contenta, perquè és que està així bé, és que és molt entretenguda esta segona temporada, i mira que la primera ja ho va ser. Sí, però com ens quedarem amb ganes de més, perquè van ser pocs capítols, Sí. han posat uns quants capítols més, i encara i això tenim ganes de veure més. Però, Sí. per desgràcia, s'acaba, ja ens queda només un capítol amb eixe top 4. Què sou? Team Estrella, Team Marina, Team Sharon o Team Benedita? Comenteu així baix, i jo vaig a llançar-li la pregunta a la nostra repiuera. Jo no vaig a dir-ho perquè ja ho sabeu. De quin team és la nostra repiuera oficial, Pandèmia? Buf, pues està difícil. O sigui, te vull dir, pense que totes estan fent un concurs molt bo, entonces la meva preferència no és una cosa condicionant. Jo pense que per una qüestió d'experiència i de mereixer-seu, pense que hauria ser Sharon. A mi Sharon m'agrada molt. Ara bé, la persona que més m'ha sorprès, i a mi m'agradaria molt que guanyara perquè a més li pegaria una volta molt gran i seria també com tindre una guanyadora poc convencional, és Estrella Extravaganza. O sigui, a mi m'agradaria molt veure Estrella com a guanyadora de Drag Race Espanya. L'altra edició varen tindre a Carmen, i tindre Estrella seria molt guai, perquè seria tindre una guanyadora completament distinta representant el nostre drag, i al final pense que Estrella és algo molt representatiu del drag que fem al nostre territori, i seria superguai voler-la guanyar. Això no vol dir que Marina no m'encisse, que m'encissa. Marina, jo ja ho he dit que la vull molt, m'encanta, i que Benedita no siga una tia increïble, i que no siga una travesti molt guai, molt espectacular. Jo que vaig a dir pues que al final tinc una estètica que ella i jo compartim molts referents, i a mi Benedita me pareix una tia superguai, però sí que és cert que si tinc que elegir o Estrella o Sharon. Sharon per la qüestió de l'experiència, i perquè al final és una persona rotllo
de l'època de la Prohibida i de totes les llegendes, i Estrella perquè ens està donant un repàs de com fer les coses diferents i de com fer les coses superbé. I ara que ja has donat tota la teva opinió i que la gent ha deixat ja de veure el vídeo, jo he de dir que estic totalment d'acord amb tu. A mi Marina m'encisa. Marina, o sigui, tot el que representa, el que has comentat abans, tot el que representa, tot el que és el fer el drag distint al que és Sí. el que tenim en ment per la televisió. Perquè al cap i a la fi, Marina no fa el que podem veure a altres franquícies de Drag Race. Marina No. Mansisa. Benedita, lògicament, o sigui, és per a mi la guanyadora moral, però he de dir que si guanyara Sharon o guanyara Estrella, m'agradaria exactament igual, o sigui, estaria igualment content perquè crec que han fet un programa molt bo, sobretot Estrella. Sharon, Sí. al cap i a la fi és el que dius tu, té l'experiència. Jo, amb moltes persones en què he parlat, he dit que a mi Sharon em recorda a Bianca, per allò de Sí. l'experiència, per allò de les tables, per allò de que ho fa tot superbé. Però és que Estrella, dins de la seva cosa esta que no fa les coses tan perfectes com Sharon, és que té igual, perquè és que t'agraden, o sigui, té un carisma brutal. Sí. Brutal. Sí. Y si fuera Marina, si fuera Benedita, si fuera Estrella o si fuera Sharon, jo estaria igualment feliç per el que dius, perquè han fet una temporada brutal, han sigut talentoses, tenen carisma, tenen tot per a guanyar. Jo siga qui siga, estaré contenta, perquè ja te dic que no és com l'any passat, que jo sí que tenia com unes preferències, pensava que unes ho mereixien més que altres, no? Jo crec que esta temporada, a més, ha sigut tan bona que és que podrien haver guanyat qualsevol de les quatre o qualsevol de les altres... Bueno, qualsevol no, però moltes de les altres reines restants, perquè hem tingut artistes meravelloses, com per exemple Onyx, que ha sigut una artista espectacular i meravellosa, com Yurigi, que jo, per a mi Yurigi, ja ho he dit, ha sigut la sorpresa del programa, però és que en esta edició hi havia tantes guanyadores potencials que no puc esperar a que se faci un Drag Race Espanya, totes les estreles, pa veure a Onyx, a Yurigi i a les tres que no guanyen i pa veure a moltes de la temporada, de la primera temporada, però és que te jure que m'he quedat en ganes de veure més d'estes ties. Han sigut superfortes tota la temporada. Perquè crec que no va passar, perquè ja seria ser endevinadora del món sencer. Però si hi haguera una doble guanyadora, les dos monges, les dos cebes, com seria això de fort? T'imagines? Seria molt fort i ja ha passat en la franquícia. Però en una All Stars, vegada i en un All Stars. En un All Stars guanyaren Monet i Monet Exchange i Trinity the Tag. Seria fortíssim. O sea, la Fortor seria... tu eres la Fortor en majúscules, però és que això seria la Fortor grandíssima, si foren dos. A veure, això seria... No, jo sóc la Fortor, però això seria la Fortor oficial. O sigui, te vull dir, una Fortor, dices que dius, a veure más com ho gestionem de la cosa tan forta que mos està passant de tal de no sé què. Però, pues és que si guanyaren dos me pareixeria superbé, pues perquè és que s'ho mereixen un muntó. O sigui, te vull dir, és que ho han fet bé, Esta edició l'han feta bé, això és aixina. Tinc coses bones que dir? Sí. També tinc unes altres coses males, perquè tot no m'ha agradat. Han hagut ahí a mitad d'edició uns capítols així un poquet avorridets? Sí. Però, Mari, en general, una edició de RuPaul's Drag Race americana desitjaria el nivell d'entreteniment que estem donant així, tant en la 1 com en la 2. Correcte, d'això ben fort, perquè tens tota la raó. Nena. En fi, que ens queden 2 setmanes per a conèixer la guanyadora o les guanyadores, qui sap. I res, Pandèmia, moltíssimes gràcies per vindre així a la teva casa, esta casa ja ho saps. Moltíssimes gràcies a tu. I a totes les persones que esteu ahí, ja sabeu, comenteu, doneu like, seguiu-nos, feu tot el que vulgueu, però sobretot torneu d'ací 2 setmanes que parlarem de la final amb
qui guanya este programa, d'acord? Vinga, un beset molt gran i moltíssimes gràcies. Adeu! Moltíssimes gràcies, bona nit, València!